10 instagramers catalans que t'agradarà conèixer abans que s'acabi el dia. Començarem per instagramers que fan coses, vídeos, rotllo nosaltres. I el primer que volem començar és en Nil Solana. En Nil Solana. Aquest tio és un geni. Si haguéssim de descriure amb una paraula, jo diria que ell és Jesucrist. Jo diria que és Einstein, perquè això de comparar el Nil amb Jesucrist li queda curt a Jesucrist ser com el Nil. Heu vist el vídeo que va penjar Nil de la Juliana del sex appeal? Aquell moment on tens el pare que et va del nas a la boca... No el mireu. No, sí, el posarem aquí així ara. La Sense Límit Jules és una noia de Taradell que de tant en tant es grava. Es grava bastant sovint, vull dir, cada puto dia fa un vídeo. Cada dia hi ha un vídeo seu, sí. I bueno, si mireu el seu Instagram us adonareu compte de lo meravellós que és viure. El món és màgic i més si et planteges tant la societat com ho fa ella. Si haguessis de dir qui és la Sense Límits amb una paraula o dues... És una lletra ferida. M'avorreixo moltíssim els seus vídeos. No desperten cap mena d'emoció. Per mi jo miro i faig un... Vale, no m'ha dit res de nou, tio. Això és perquè tu no penses tant com ella. Ah, clar. Sobre l'estofat de vedella, ell és com una espècie de Tarzan que fa vídeos, però fa vídeos quan li ve de gust, perquè s'ha de dir que aquest estiu jo no he vist cap vídeo seu, ho ha fet així, ha desaparegut, s'ha volatilitzat com el fuet de Casa Tarradellas. D'aquí de Vic. No menjar fuet. És que la Juliana és vegana i va ser curdo vegetariana. Jo amb una paraula diria que ell és... no ho sé. Està bé. És guai, el que fa. Va rebre bastants missatges de gent que deia que es copiava de nosaltres i de fet nosaltres el vam conèixer perquè ens va dir «Ei, m'has dit molta penya que esteu fent això» i jo ni us coneixia, no sé què, que sí que ens coneixia, segur. Segur, perquè aquí hi ha que no ens coneguis. Ara parlarem de memes perquè és una cosa que s'ha extès molt pels països catalans. Gent que fa memes. I s'ha de dir que n'hi ha de bastant lamentables, com per exemple el senyor Racó de l'Hipòlit. Ben coneguda és la nostra enemistat amb aquest senyor. Mira, jo no tinc res a dir-te, Racó de l'Hipòlit. El Racó de l'Hipòlit és un loser. No és un loser, és... Bueno, clar, penja coses que a vegades desentona. Jo no diré res sobre el Racó de l'Hipòlit perquè em sembla totalment lamentable la seva actitud, però és que, clar, sent un home hetero, cis i blanc, normal que tingui aquesta actitud de merda. Però vas veure el vídeo que va penjar ahir o així? Lamentable, igual que tot el que fa. No, el de la cabra a Legión i que sortia la gent el 12 d'octubre tirant-se les cadires a sac com una cançó. Racó de l'Hipòlit i gent del món. Un moment, posem el vídeo aquell un moment aquí. Boom! Yo! The thing goes grrrr. És que és boníssim, tio. És que és igual, per un vídeo bo que penja es mereix... És que és més igual, el meu follow se l'emporta. El soc guai. Mira, jo no tinc res més a dir del soc guai que, mira, he escollit del nom, trobo que és guai el que fa. Humor i tu, rotllo, mejores amigos. Bueno, passem al següent, que serà Musicat. Musicat Memes va començar com, uah, és el crac, va pujar com l'espuma, em va adelantar a mi, jo tenia 4.000 i tenia 8.000, i ella es creia que ella era una puta estrella, ara on s'ha anat, sacat els 11.000, quants followers tens, perdó? 11.000. I em vaig donar compte que Musicat és una màfia, no és només el Nil Canyelles que va tocant la guitarra. Que és el que dona la cara i el que s'endú la fama. No, el Nil Canyelles, darrere, té com 8 tios, l'Uri Punnal, el Malson Atmosfèric, el Lil Pau, que són la penya que els hi fa els memes i estan esclavitzats darrere, però després qui s'endú la fama, qui és? El Nil Canyelles. Nil, rebaixem-nos. Llavors tenim altres tipus d'instagramers que són la Tontaca, per exemple, els que toquen la guitarra. La penya que fa cançonetes. Tontaca un sol de persona. Jo la vaig conèixer i és guai. Jo l'he vist a molts festivals i és una tia guai, tot i que he de dir que s'emporta molt hate. I jo reconec que a la meva època de persona que no feia vídeos a Instagram... L'odiaves. Sí. És que això ens passa molt a nosaltres. Hi ha molta gent que ens odia, Sí. I llavors tindríem també la Leopolda Olda. Aquesta tia... És youtuber. En Joan no pot dir res perquè no la coneix. Jo la vaig conèixer per tu, em vas dir un cop. A mi aquesta senyora em sembla meravellosa i em sé literal. Hi ha vídeos seus que me'ls sé de pe a pa, de memòria, com la O de les calcetes. O de les calcetes! Les calcetes divertides! Realment ho estem dient per compromís, jo no volia posar-la aquí, però la gent d'adolescents, com que van treballar molt junts, van dir, la posem. És una gènia. Per concloure el top 10 aquest que hem fet, o top 11, o top no sé què, posaríem... Ens hem deixat el Bru! Bru Esteve! Aquest home
Aquest home és un primo, vist les coses que fa, tio? És un amor. És aturadet, és aturadet. Estic enamorada del senyor No, tu Grua estàs Seva. enamorada de mi. L'altre vaig fer una enquesta d'aquelles i van dir estàs enamorades de mi. És veritat. Bruliana abans que Gribliana, No, sí Bruliana, o no? què va ser veritat? Quan cops l'has vist en persona, El aquest Bru i tio? jo mantenim una relació epistolar, que vol dir Saps que per què ens estic fent això, enviem Spinner? cartes a Per casa. relaxar. I m'agradaria dir aquí, davant de tothom, si us plau, música romàntica. Bru, ets l'home de la meva vida. Mira, jo era d'aquestes persones que defensava que hi ha una vida i hi ha un amor, però que no hi ha l'amor de la teva vida. I que ara que t'he conegut, puc dir que sí que existeix això. I ets tu, i m'agradaria aquí publicar. Ho pots parar ja? L'Instagram que mereix, que tot Catalunya es segueix, i si no el seguiu, feu-ho, sabeu qui és? En Riu. Abans es deia Oriolinks, pues un Instagram d'allò, un bon Instagram d'un tio de Llinars, que és un poble com cal, no com... Si ens posem a parlar d'Instagrams d'amics nostres perquè guanyin de followers, perquè l'únic que fa l'Oriol Riu és penjar fotos seves i és un qualsevol, doncs seguiu la Rita Llimona, perquè és molt més guapa, molt més simpàtica i toca el saxo, que és que si ens posem així, loser! Doncs adéu. Adéu. I... Però perdoneu, ens hem descuidat de dir que... El millor Instagram de tots, de tot Catalunya, panorama català, el món i... adolescents_cat. L'heu de seguir perquè són superguais i són superguais. Doneu-li like a les fotos. Superguais. Adéu. Podem marxar? Sí, no? Ja entenc. Ja està? Així està bé? Vale.